L'entrega de premis de la cinquena nit empresarial ha reunit a més de 200 persones, però només 5 empreses s'han endut els reconeixements de la nit. La primera, Moltrans, de Santa Maria de Palautordera, i la segona, Mango, per la seva llarga trajectòria a la comarca. És un premi que creiem que reconeix una mica la trajectòria de l'empresa i també de la nostra vinculació amb el Vallès, que és des de fa molt de temps, molt simbòlica, molt important, i ara ja amb la inversió que hem fet al Centre Logístic de Lliçà, doncs és una clara forma de fer encara més evident la nostra aposta per aquest territori. En la categoria d'internacionalització, la premiada ha estat l'empresa Pils, amb seu a Granollers. L'any que ve farem 25 anys que estem a Granollers i durant aquest temps hem creat una cultura de seguretat, una cultura d'innovació, i hem estat capaços de transferir això als nostres clients. No? I realment és una satisfacció que gràcies a aquesta feina, aquest esforç, pues, se'n reconegui. Fruit Segarra, de les franqueses, ha guanyat en l'apartat d'implicació en el territori, i en la categoria de creixement i qualitat empresarial, l'empresa guardonada ha estat la consultoria de Granollers, JDA. Tot plegat en una nit optimista pel que fa a la millora de l'economia, que segons el president de Foment del Treball reuneix totes les condicions per prolongar-se en el temps, amb tipus d'interès baixos, creixement del PIB i reducció de la inflació. Tot junt de vegada no és habitual que passi amb un cicle econòmic. I en aquest moment, des de fa 5 anys, 3 anys, més bé, 3 anys, 14, 15, 16, 17, 18, tenim un llarg període de creixement. Els empresaris vallesans han denunciat un excés de regulació i, de pas, la necessària millora de les infraestructures, amb especial atenció a l'autovia C-17. Cada dia, absolutament cada dia, estic parat en una via tan important com la C-17, que uneix Vic amb Barcelona i lliga tots els polígons industrials d'aquesta àrea. Segurament el mateix ens diria la gent que utilitza la C-60, etcètera, etcètera. El president de la Generalitat, present al sopar, també ha defensat que cal millorar les infraestructures. Sobre la seguretat jurídica que reclamen els empresaris, Puigdemont mira l'estat espanyol i a la seva complicada governabilitat. Perquè un govern en minoria, amb una posició trinxada, enfrontada entre si mateixa, dividida, que no serà capaç de fer costat a grans reformes, quina estabilitat, quina seguretat jurídica pot oferir l'estat espanyol, els inversors estrangers, poquíssim. En l'ambient també han planat les noves oportunitats econòmiques, com el centre de mercaderies de la Llagosta o el corredor mediterrani.